Avui, el recorregut que estem fent pels tallers dels distints artistes fallers de Cullera, visitem Alfredo Ayona. Al seu taller, Alfredo està rematant els monuments que plantarà enguany, entre els quals destaca el de la Falla Taüt de Cullera, una comissió de la qual és membre i amb la qual té una relació molt especial com a artista. Ayona ha començat tard en el món de les falles, el que no ha sigut impediment per aconseguir una brillant trajectòria professional. La més gran és la de la Taüt, és la més gran que faig. La de Gandia també és especial, no tan gran com la Taüt, però és tan especial també. I la de Tavernes és un pel·liu més xicoteta que la de Gandia. Jo estic igual, jo no he notat. Les comissions que faig jo no he notat res. Continuem marxant igual, no m'han pujat el pressupost, bueno, algunes sí que me l'ha pujat, no? Però les altres han mantès el pressupost i bé, jo, almenys jo no ho he notat. Sé que molta gent sí que ho ha notat, s'ha quedat amb poca feina, perquè a la baixar pressupostos de falles hi ha hagut gent que ha carregat de més falles i els altres s'han quedat sense feina. Hi ha ara un munt d'artistes que tenen molt poca feina. Però jo, de moment, jo estic bé. Jo no puc queixar-me. Has de treballar més, has de mantenir un poc el nivell, perquè si vas llevant, passa que el que deixes sense feina també. Entonces, si vols mantindre un nivell que la gent el busque i tindre feina, pues has de ficar un poquet de la teua part també en estos casos. També el que ens ha fotut molt és el de l'IVA. Pareix ser que s'ha arreglat, pareix ser que ja m'ho l'han ficat, perquè pagàvem el 8 i del 8 molt passaven al 21, era un 13% més que ens menjava els pressupostos. La cosa que les falles... Si una falla li lleves el 21% del valor, perquè les comissions realment no volen saber res d'això. La comissió va i el diu, mira, t'has diners i l'ha incluït. I els falleros no compten l'IVA, sinó que ells compten el que t'han donat pel monument. Deixa falla, val tants diners. No val aquests diners. Perquè d'ahir... I el 21% són molts diners. Ahir han tingut que apretar també molt, però... En voluntat, en treball, fent més hores i ficant un poquet, pues, intentarem mantenir un poc el nivell i que les falles estiguen bé. Que això es va a trimestre, doncs ja portem tots els trimestres facturats. L'únic que al millorar, pues, febrer i març, ens enganxarà, ens podrem estalviar aquests dos mesos, però el resto de l'any hem tingut que facturar i fer la declaració cada 3 mesos i pagar-lo, i està tot pagat i està tot fet ja. El tema de la falla és Somnis d'una nit d'estiu. Està basat un poc en la novel·la de Shakespeare. Va sobre duendes, sobre hades, és el monument va sobre això, però les escenes van sobre els somnis que tenen les persones. Cada un el somni de lo que vol ser i de lo que... i del que no és. Per això tenim escenes de duendes, que està el duende futbolista del que vol guanyar el Baló d'Or, el duende científic, que no cobra poc, el duende famosillo, que només que vol que... el duende polític, que repartir sobres, el duende rockero... Vaixin a ficar també una escena dedicada a Canal 9, que... Han ficat ahir una de vaqueros, que els pobres s'han quedat sense veure les pel·lícules de l'Oeste. S'han fotut, ja van locos buscant a veure on poden veure pel·lícules de l'Oeste. Tenim també temes de les bodes, de que volen casar-se, el somni de casar-se els rics en una bona xicona i la bona xicona en un ric. Bueno, més o menys escenes així, els príncips que volen ser reis i no es moren els reis i ahir... I el somni d'ells, i bé, d'estos no es moren mai. Més o menys les escenes van sobre el tema així. Però almenys jo no tinc problemes, perquè són molts anys, ens coneixem molt, a banda de que som falleros, som amics, i entonces, pues, alguna broma sempre el gasten, i el diuen animalades, però tot va en la broma. De moment les coses estan així bé, supon que si no es queden tan bé, millor la relació no seria tan bona, però com les coses estan així molt prou bé, doncs la relació està bé i no tinc problemes. És que una falla lletja guanya i és molt bonica, i una falla és molt bonica i no guanya i té molts defectes. I ja li troben tots els defectes, ja han guanyat per casó, per allò, i si guanya, no en té ningú. D'aquí el món fallero, que si no, el món fallero és...
Sí, home, jo plante una falla que estigui bé, que estigui bona, jo tampoc dono els premis. El jurat que ve, jo no sé el que pensen, ni les idees que tenen ells, ni els gustos d'ells. Pot que arribi i els agrada una altra cosa, que estigui bé i que tingui nivell i que guanyi. Això no ho puc decidir jo, però clar, evidentment m'agrada guanyar. De moment el nivell és molt alt. Jo estic plantant en Gandia, que tenia molt de nivell Gandia, i les falles de Cullera, per almenys les quatre d'especial, estan per dalt del nivell de Gandia. En Gandia han baixat molt el nivell i només que en queda una molt forta. Les altres no són tan fortes ja. I pobles que tinguin més nivell que Cullera, doncs pot ser que estigui al Gira i Dénia i poc més. No crec que és tu que n'hi ha molts pobles que tinguin el nivell, per lo menos les d'especial, perquè el resto n'hi ha molta diferència. N'hi ha una diferència molt gran ja d'especial a primera, per exemple, i els pressupostos de primera són ridículs. I és de segon no gana dir-ho ja. Però el que és les d'especial, n'hi ha bon nivell en Cullera. Home, principal i tot que l'oratge mos acompanyara, perquè és molt important que no faci aire i que no plogui. Si fa fred mos tapem, però si fa aire el teu meneja tot en la planta i si plou, pues, ja ho saps, tot un xorroll tot... i es desfà moltes coses. Sobretot això. I després pues, que misca tot bé les plantades, que m'acople tot el puesto, que no tingui ningú inconvenient i que em vagi tot bé. I una vegada això fet, l'altre ja es prem, ja que vinga el que vulgui. I el que mos donen ho agarrarem, ja ho...